la mestra ens va dir. Voleu participar als Premis de Sant Bori? Què hem de fer? Molt senzill, en valencià. Clar que sí. Escriure una història o un gran conte inventat. Els infants que no escriuen també poden dibuixar. Recordeu que estos premis són per a participar. Me'n vaig anar a casa amb el cap un poc ratllat. Quina història escriuria que tinguera trellat? De fades, Fantasmes? Bruixes, Gegants, monstres, princeses, Boscos? elefants, temps era temps. Hi havia en primavera. l'any del tirurany. Això era i no era. No és gens difícil. Totes les paraules volen al vent. El nostre idioma és molt valent. Posa't a escriure, pots inventar. Tot està per començar. Començar. Són els premis del Sant Bori. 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 Jugaré amb les paraules, les idees i emocions. Crearé una gran història que ens durà a altres mons. Atents, amics i amigues, el que jo vaig a contar. Jo tinc moltes ganes de les vostres escoltar. I contar, això ja s'ha acabat. Però què estàs dient si acabem de començar? Hi ha milers d'històries que podem contar. Apaga la tele I posa't a pensar. Quina barbaritat! Els premis del Sant Bori, només participar, Ja és un gran rebombori. Escoles, Instituts. També universitats. la festa de les lletres Del País Valencià. No és gens difícil. Totes les paraules volen al vent. El nostre idioma és molt valent. posa't a escriure, Pots inventar. Tot està per començar. Començar. Són els premis del Sant Bori. La, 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 la. Són els premis del Sant Bori. La, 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 la. Són els premis del Sant Bori. La, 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 la. Són els premis del Sant Bori.